La fundació del País Valencià per Jaume I, en efecte, no era solament jurídica, era també, si m'és tolerat l'adjectiu, que trio amb totes les reserves, racial. Modernament, un cert amateurisme etnogràfic i arqueològic ha volgut negar o pal·liar les conseqüències traumàtiques que la conquista va tenir en la demografia autòctona. Hi ha hagut interès a reduir la importància de la colonització cristiana iniciada al segle XIII i hom ha mirat de provar que la massa substancial de la nostra població havia perdurat inalterada des de les èpoques més remotes. Segons aquesta teoria, entre els pobladors preromans i nosaltres no ha existit cap interrupció violenta, ni en l'ordre del llinatge ni, per tant, en les determinants profundes de la mentalitat col·lectiva. Cada conquista sobrevinguda, la dels romans, la dels àrabs, la dels catalans i els aragonesos, per citar les tres més qualificades, no hauria influït sobre aquell grup humà permanent, sinó amb una intensitat ben morigerada. La idea que la mateixa llengua és resultat d'una evolució cultural autàrtica s'intercala en aquest esquema interpretatiu. Però en tot això hi ha una bona dosi de fantasia. La creença popular que s'aferrava al seu mite del 9 d'octubre tenia més justificació.